No varia gaire, però sí que sembla que el cap de setmana pot recular una mica el termòmetre. Molt bé, gràcies, Gemma. Ara TV3, recordin, avui nit especial, una nit sense ficció a dins de Gaza. Un programa conduït per Marina Romero a TV3. I fins aquí les notícies al món i a Catalunya. Gràcies per la confiança i bona nit. Avui, 4 milions de clients faran servir la nostra app. I a CaixaBank volem estar al seu costat i al teu, oferint solucions cada vegada més senzilles i personalitzades. Perquè et volem acompanyar dia a dia. Ja t'ho miraràs després. CaixaBank. Tu i jo, nosaltres. A AXA tenim la millor assegurança de salut, perquè prioritzis la teva salut tant com la dels teus éssers estimats. Que jo sé que nascut per ser milionària. Érem 12 grups. Com si plogués el Només en queden 6. Fucking money, man. Només vull veure bitllets de 100. Qui aconseguirà passar a la final? Eufòria Dance Kids. Divendres a la nit a TV3 i a la plataforma 3Cat. Quan creus que ja res no et fa por, sempre hi ha alguna cosa que et sorprèn. Viu un Halloween terroríficament divertit en el 30è aniversari de PortAventura World. PortAventura World. Made to remember. Con mi súper, el ahorro sí que vale la pena. También con la carne fresca. De la mejor calidad y de origen España. Mirad qué variedad de cortes y razas. Espectacular. Ya ves. Y con un ahorrico rico. Por eso los consumidores lo elegimos como el súper número 1 en precio. Burger Meat de porc i boví per 3,39. T'estalvies un 19%. I amb Lidl Plus triomfes. Pit de pollastre sencer per 3,29. T'estalvies un 15%. Lidl, val la pena. Protegir-ho tot. A Occident, estàs ben assegurat amb la nostra assegurança de cotxe perquè ho aconsegueixis tot i tot. Teno. Nova beguda de sègol de Vivesoy. Més a prop té més bon gust. Només a la memòria em trobaràs. Pren la meva mà, no caminis en va. Cada minut que passa, l'Alzheimer s'emporta una mica de la identitat de la Marta i del Juan. Investiguem perquè la Marta i el Juan mai deixin de ser qui són. A la Fundació Pasqual Maragall estem convençuts que només a través de la ciència aconseguirem un futur sense Alzheimer. La recerca en Alzheimer té nom i cognom. Fundació Pasqual Maragall. Saltes al buit pensant que no tens xarxa. Els problemes del negoci es confonen amb els de la teva vocació i necessites alliberar-te de les preocupacions, de les nòmines, les hipoteques, les assegurances. Aquí hi ha un banc que pensa en tu i que t'acompanya perquè et dediquis a allò per al que has nascut. És Arquia Banca, el banc dels professionals. Respira. Carinyo, nosaltres podem. I tu també pots, perquè ara, si contractes la teva assegurança de salut Medifiac, tens 2 mesos gratis. Aquest llibre està ple de metges. Metges que fan medicina real en un món digital. Assistència sanitària, la dels metges. Donar vida és mantenir viva una tradició. A Cadí som donants de vida. I tu també pots ser-ho. Cadí, donem vida a la terra. Es hedor donde tiendas aire fresco. Que bien vale tu colada. A un sol intenso siente el fresco. Y aunque tiendas centro no vale la humedad. Nou suavitzant Lenor, una frescor perdurable contra tot pronòstic. I ara aconsegueixo a bon preu i esclat amb la segona unitat al 70%. Tilda, l'autèntic basmati de l'Índia.
¿Resfriado con congestión? Frénalo con la eficacia de Frenadol en cómodas cápsulas. Rápida descongestión a partir de 15 minutos. Frena los síntomas del resfriado. Lea las instrucciones de este medicamento y consulta al farmacéutico. A la vida ja ens en passem prou mentides, com aquest pis ideal a 1.500 euros. Per això Jo Soy només volem colar-te el millor gust, fet amb bons ingredients i prou. Me'l menjo jo, Amb Idealista, trobar la teva hipoteca és així de fàcil. I gratis. Entra a Idealista Hipoteques, el broker hipotecari d'Idealista. Vols deixar-los amb la boca oberta? Hi ha una novetat que els encantarà. Ja ha arribat l'edició especial de DC de Playmobil. Només a Kinder Sorpresa. 16 personatges per descobrir en família. Kinder Sorpresa. Un personatge a cada ou. ¿Qué pasa? Ay, mamá, qué susto. Vine a IKEA i descobreix un centenar de novetats per conviure millor. Esclaten tots els colors del món casteller. Diada Castellera dels Castellers de Lleida. Els millors moments. Dissabte al vespre a TV3 i a la plataforma 3CAT. Seguim! A veure, quan ens entra per una orella, no ens surt per l'altra. Per això no tenim un robot. Tenim en Manel, a la Janis, a l'Eli. Necessito una fibra que vagi a tota castanya, Eli. Ara mateix, Pilarent. I per això estem aquí. I aquí? A tot Catalunya, Peyu. Per connectar la gent se l'ha de tenir en compte. Per això, a veure, no escoltem per escoltar. Hola, sóc l'Iris. En què puc ajudar-te? Escoltem de veritat. Diu la llegenda que tots estem units a la nostra ànima bessona per un fil vermell invisible. Però de vegades el tenim just davant. Amb 125 quilòmetres d'autonomia elèctrica i 860 de combinada. Nou Cupra Formentor híbrid per 29.990 euros. Descobreix-ne més a cupraofficial.es. Sancho, allò no són gegants? Són molins. A veure, ben vist. Veure-hi bé és una altra història. Vine al mes dels progressius de General Òptica amb un 50% en vidres. Només han pogut veure tot el que hi passava els periodistes que ja hi eren aleshores. Informadors palestins, com els de l'agència France Press, els advertim que en aquest documental, que ara veuran, hi ha imatges molt dures, perquè les guerres ho són, però en aquesta s'han traspassat límits de crueltat mai vistos. A dins de Gaza és un documental fet per uns reporters que no van dubtar a seguir explicant com podien, això sí, el que estaven veient. Donald Trump diu que la guerra ha acabat, però la pau no s'aconsegueix només amb un alto al foc que deixa molts i molts interrogants. Quins escenaris s'obren ara? De seguida ens ho preguntem en un programa especial amb experts, amb testimonis i amb analistes. Aquest programa s'emet en versió original, subtitulat i amb audiodescripció.